Ei, Neus, què tal? Com estàs? Escolta, que per la Pompeu es comenta que això, que estàs dirigint una pel·lícula, un webdoc sobre els 25 anys de la Pompeu, i coi, que des de l'últim cop que ens vam veure que em vas comentar això, que et feia gràcia que participés un alumne actual, o més sent d'audiovisuals, que et venia ideal. Doncs, això que no m'has dit res i dic, bueno, potser s'haurà oblidat, no ho sé. I això, que et vinc a dir que si necessites un actor, o inclús que surti algú cantant una cançó, o ara que tens el primer dia, si necessites banda sonora, ja saps, no? Doncs res, simplement això. Apa, em dius alguna cosa, un WhatsApp o el que sigui. Un abraço.